Pues que és molt... ha sigut com molt maco el fet que els agrada tant i que ai, mira, això és una estructura, ha sigut m'ha agradat. Ha estat molt divertit fer això pels nens petits perquè ha estat molt mono i la reacció dels nens ens ha agradat molt i passar hores de pati fent el gegant, encara que t'hagis hagut de saltar pati, ha estat divertit. Doncs és molt bonic que els nens tinguin aquesta reacció davant d'un treball que hem fet nosaltres voluntàriament però amb moltes ganes. I m'agrada el fet que els agradi, que els agradi doncs, que nosaltres no ens esforcem per ells. Ha sigut molt divertit fer aquest gegant pels nens petits i la reacció que hem tingut ha sigut molt emocionant per veure que tu has fet un treball i als altres li ha agradat.